Senyores i senyors, amb tots vostès, Carles Sans. I nosaltres emputxant per dins i elles per fora. Nosaltres per dins i elles per fora. I al final, pum, vam tancar. Relaxa, no apretis, relaxa, no apretis. Va, jo anava apretant. No, relaxa, no apretis, relaxa. Sup! Hòstia! Xuic, xuec, xuic, xuec. Va començar a furgar mentre mirava un monitor que feia pip, pip, pip. Diu, segurament notaràs com una sensació de ganes de fer pipí, perquè és normal, perquè amb això et vaig tocant la paret de la bufeta. Li va fotre una llapada a l'orella. Chiquilín, chiquilín. Això, explica'm un xiste. Sí, explica-li un xiste. Però si no explico xistes, sí que explico xistes. Va, explica un xiste, que no explico xistes. Sí, explica... Que no explico xistes, hòstia! Flash! Oh! Pum! Hòstia! Pam! Per cert, això és el més a prop que he estat d'una orgia en 40 anys. Xac! Si volete, io posso indossare una iniezione per un'ora, andrete come un cavallo disbocato, ma dopo, alla fine, cadrei in tomba aperta. Ei, figures! Què passa, figures? Hòsties! Muntar, actuar, desmuntar, viatjar, arribar, muntar, actuar, desmuntar i així.